Ple total a la Cate per a la presentació del projecte Agitart Figueres es mou per donar a conèixer la dansa contemporània. A l'entrada, els assistents han pogut veure les fotografies fetes per Montse Capel, els alumnes dels instituts que han fet classes d'iniciació aquests darrers mesos. L'alcaldessa Marta Felip ha presentat aquest projecte liderat per Roger Fernández i que tindrà continuïtat amb un festival de dansa al mes de juliol. Avui fa una primera presentació, però això només serà el tastet del que vindrà el 3, 4 i 5 de juliol a diversos espais, a diversos escenaris de la ciutat. Convertirem Figueres en un plató de dansa, dansa a l'aire lliure, dansa en recintes tancats, i tot això és el que ens agradaria que anés perdurant i que anés quedant a la ciutat. Una ciutat de cultura, de creativitat, de dansa, en aquest cas, de música. Estem apostant molt fort per això. Aquest projecte s'emmarca dins d'aquestes beques Agites, però tenim línies paral·leles des de l'Ajuntament on volem apostar per la música. Fa pocs dies anunciàvem que es crea per primera vegada un conservatori a la ciutat de Figueres i seguirem en aquest sentit. El projecte Agitart és el resultat d'una de les beques Agita. Els alumnes de batxillerat escènic de l'Alexandra d'Olofeu hi han participat amb dues coreografies. El dia quart vam estimar una noia darrere un magatzem, amb la presència llunyana i escortida de les màquines per música de fons. Feia un vent càlid i ella era tan dolça i acollidora com una ombra. Al vespre, semblava que tinguessin les mans plenes de sorra o bé d'ortigues. Us deixem amb alguns dels moments d'aquesta presentació, on també hi han participat membres de la futura companyia de dansa que s'establirà a Figueres amb el nom d'Agitart.